Hola, soc la Gemma Lienas i avui us vull parlar d'un projecte que feia temps que em donava voltes pel cap i que ara ja estic decidida a posar en marxa, que és fer classes d'escriptura. De fet, no és fer classes d'escriptura, sinó tornar a fer classes d'escriptura, perquè jo n'havia fet durant molt temps. Em vaig fer a la UB amb un curs d'extensió universitària, em vaig fer al Blanquerna a l'estiu, em vaig fer també per les biblioteques de Catalunya, em vaig fer a la Casa Elizalde i ara feia temps que no ho feia i tenia moltes ganes de tornar-m'hi a posar. A mi la docència sempre m'ha agradat molt, el que passa que en els últims anys no m'hi havia dedicat gent perquè he estat molt absorbida escrivint llibres, però ara m'hi vull tornar a dedicar sobretot perquè molts i moltes de vosaltres m'ho heu demanat quan he anat a fer xerrades a biblioteques o instituts o a altres llocs, m'heu demanat que per què no organitzava algun curs per ensenyar a escriure novel·les. Així que ara, aprofitant les avantatges de la tecnologia, vull organitzar un curs que serà un curs d'iniciació a com escriure novel·les que començarà el 3 de juny i durarà 2 mesos, juny i juliol. Serà un curs d'iniciació, però després n'hi haurà més de cursos. Com seran aquests cursos? Aquests cursos seran semipresencials. I què vol dir això? Vol dir que aniré donant material per fer classes virtuals, és a dir, material online. A més, hi haurà 2 videoconferències i al final hi haurà una sessió de cloenda que serà presencial. Jo crec que si us interessa escriure, us interessa aprendre els rudiments de com s'escriu en una novel·la, us interessa convertir aquesta afició en un ofici, estarà molt bé que us apunteu en aquest curs. Si us interessa aquest curs però no us hi podeu inscriure i teniu ganes de saber quins altres cursos estem preparant, de fet en tenim ja 3 de preparats per començar al setembre, aquí sota podeu deixar-hi el vostre e-mail i rebreu més informació sobre horaris, dates, preus, allò que us interessa.